Jo només per introduir una mica el perquè d'aquesta restauració voldria recordar que això ha estat d'alguna manera el punt de partida, tot el pla de recuperar l'obra de Gaudí a la Seu amb motiu sobretot de la celebració que en l'any 2015 ens permetrà recordar la figura del bisbe Campins, promotor d'aquesta restauració litúrgica. Quan Gaudí va començar la seva intervenció, una de les fotografies testimoni d'aquesta restauració litúrgica va ser precisament el moment en què se varen començar a desmuntar tota la composició barroca que hi havia abans en el presbiteri, se va alliberar la capella de la Santíssima Trinitat i se va trobar aquesta taula. Aquesta taula ha deambulat per dins la Seu i en els darrers temps estava ubicada en el que és avui en dia la botiga de la Seu per on se fa la sortida dels visitants. Llavors, el fet de poder-la veure d'una manera tan directa cada vegada que entràvem o que sortíem, millor dit, de la Seu, ens va fer fixar i fixar i fixar i vam començar a entendre que se tractava realment d'una peça com a mínim excepcional per la seva singularitat. La restauració que ha duit a terme el taller de restauració del Bisbat sota la direcció d'en Antoni Arreig, que a continuació ens parlarà del procés d'intervenció, ens ha demostrat que la qualitat de la taula era major de la que pensàvem i només just per encetar el tema estem, òbviament, davant d'una icona de la Santíssima Trinitat, d'una obra que s'ha d'emmarcar en el primer quart del segle XVI i que a partir d'aquest moment passarem a analitzar primer la part estrictament de la recuperació material a través del procés de restauració i després de la documentació històrico-artística que ha servit per assessorar el procés de restauració, però també, sobretot, ha servit per fer una mica la interpretació final a la llum de les dades que ens ha proporcionat aquesta restauració. Llavors procurarem ser el més sintètiques possibles dins de l'ordre del que és la gent que venim ella de la restauració, que després de tant de temps de dedicar-s'hi, tots els detalls els avaluen amb una capacitat de minuciositat brutal i nosaltres, o jo com a mínim que som, del món acadèmic i se m'anota una miqueta. Bé, res més. Té la paraula n'Antònia. Moltes gràcies, Mercè. Bon vespre a tots. Bé, farem un recorregut, intentarem ser ràpids, més o menys, en aquest recorregut que farem per tot el procés de restauració amb els seus estudis preliminars d'aquesta obra, que és una pintura sobre taula del segle XVI i que representa la Santíssima Trinitat. Se va desenvolupar aquesta restauració d'abril a desembre de l'any 2010 i el seu trasllat, però, no se va produir fins a l'agost de 2012. Bé, començaré la meva part. Hi ha un parell de blocs. El primer bloc és el trasllat al taller de restauració. El segon, els estudis preliminars que varen dur a terme, tant per saber els materials i tècniques de què està constituïda aquesta obra, fent l'estudi visual i l'estudi analític, i després estudiar les causes d'alteració, que tant poden ser les causades per la mà de l'home, biològiques o ambientals, i les patologies que se varen produir. Seguim amb el procés de restauració en totes les seves fases, que després ja anirem explicant una a una, i acabam amb un parell de pautes de conservació. Bé, començant pel primer bloc, va ser el trasllat al taller de restauració del Bisbat i no va ser fàcil, degut a les seves dimensions. És una obra molt grossa que vàrem haver, pel seu estat de conservació, vàrem haver de fer una fixació prèvia i un desmuntatge d'aquesta obra. Aquesta és la visió de l'obra des de baix, quan estava ubicada a la botiga.
i veiem ja un poc el seu estat de conservació que presentava. I aquí un parell d'imatges ja de més a prop i es veu l'estat de conservació d'aquesta policromia i d'aquesta capa de preparació. En moltes zones ja s'havia perdut i en moltes d'altres presentava aixecaments de policromia. Aquí un altre detall, on es veuen aquests craquelats que també perillen. I aquí ja començam el desmuntatge. Vam començar per la polsera, que està feta a base, són 3 taulons, a la part superior i als laterals. Primer vam desmuntar aquesta polsera, com dic, i després vam fer el que és la fixació prèvia. Això era per evitar, quan havien de baixar l'obra, per evitar que se perdés aquesta pintura que perillava, vam haver de d'aplicar una cola orgànica i amb una aplicació en paper de seda, i així quedava totalment protegida la superfície de l'obra. Després ja sí que se podia produir el que era baixar l'obra, que se'n va encarregar l'equip de manteniment de la seu. Aquí tenim una visió de la part posterior de la taula, amb els seus travessers que van cosint tots aquests taulons que constitueixen l'obra. I aquí veiem aquestes dues imatges, em falta una imatge sencera, però bé, es veu que aquí, en aquesta part de l'esquerra, es veu que els seus travessers originals, que són aquests llars que van de banda a banda, per aquí estan serrats i es varen haver de cosir una altra vegada amb uns altres travessers posteriors. Això es va produir quan se va introduir aquesta obra, que venia d'una altra ubicació, que després ja en parlarem, quan se va col·locar dins la botiga. Degut als accessos que tenia la botiga, no podia entrar per les seves dimensions i se va haver de serrar els travessers, simplement els travessers, perquè el que és l'obra està constituïda formada per taulons que se van encaixant. Per tant, una vegada serrat aquests travessers, se va separar en dues parts i una vegada ja de dins la botiga es va tornar a cosir amb aquests altres. Nosaltres vam tenir un altre problema, perquè els accessos a la botiga ara són més reduïts encara, perquè han posat uns accessos de vidre, unes portes de vidre, i encara teníem més dificultats per treure-la. I el que vàrem fer va ser encara serrar una altra vegada més, en aquests taulons d'aquí, vàrem serrar aquests taulons originals per separar l'obra en 3 trossos. Això és el moment que estàvem retirant dels travessers posteriors. I aquí una imatge de la serrada dels travessers antics, però que no van afectar en absolut el que és la peça, simplement van ser els travessers. I aquesta és la imatge de l'obra separada en aquests 3 trossos. Anem al segon bloc, que són els estudis, siguin també els estudis preliminars. Estudiem el que són els materials i tècniques que constitueixen aquesta obra. Estan recolzats per un estudi visual i un estudi analític. Bé, el suport és una estructura formada per 9 taulons verticals, són aquests 9 taulons verticals de fusta, que estan acoblats entre ells i fixats en claus. El conjunt es reforça amb aquests travessers horitzontals de fusta fixats en claus, que acusen tots aquests taulons verticals. I la polsera després, que està situada en angle al perímetre superior i laterals, que també la formen 3 taulons de fusta acoblats i fixats en claus. Bé, mentre fèiem tots els estudis preliminars, anàvem elaborant tot el que és un informe on està detallada tota la documentació que anem generant, juntament amb la documentació fotogràfica, audiovisual si n'hi ha, tot l'estudi analític també, radiogràfic si en aquest també n'hi hagués, i també fèiem el que són les cartografies. Són aquests mapes on anem situant tota la informació que podem afegir, diguem-ne. En aquesta cartografia, aquí simplement és per ensenyar, assenyalam el que són les mides d'aquests taulons. Aquí són les mides dels travessers antics i les mides generals de l'obra. Aquí estan assenyalats també el que són els travessers posteriors, de quan se va col·locar l'obra dins la botiga.
per allà on s'ha serrat els travessers antics, era l'any 90, i llavors l'any 2010 quan altres van encerrar aquesta part, i aquí hi ha una localització d'uns grafits que després parlarem. Bé, el sistema d'acoblament que els estava dient és un sistema a mitja fusta, aquí se veuen les dues direccions, i en aquest espai és allà on s'ajusta el tauló següent. També té un reforç entre taulons que està fet amb aquestes espigues de ferro forjat. Aquí veiem un detall de prop, i aquí en aquesta imatge de la dreta veiem dues espigues de ferro que estan situades així en aquesta distància. I després el sistema d'acoblament està reforçat per aquests travessers, com dèiem, de fusta originals i aquestes altres intervencions que estan fixats els taulons en claus de ferro. D'aquesta altra cartografia es veu un poc més així gràficament la quantitat de claus que estaven inserits per la part superior. Això evidentment se feia abans de fer el que és l'obra, de fer el que és la pintura. Se preparava el que són tots els taulons, se col·locaven els travessers posteriors i després se fixaven en claus per la part del revers, de l'envers vull dir. I aquesta localització de claus són els que nosaltres visualment ja podíem percebre. Degut al seu estat de conservació ja havia perdut la capa de preparació superior i se podien observar aquests claus. Bé, el tipus de fusta és la mateixa, la que forma la taula, pròpiament dita, la polsera i els travessers. És una fusta de conífera, fusta de pi nord, de color vermellosa, té unes vetes molt visibles i una densitat mitja. Després, tot aquest estudi organolèptic i estudi visual ve també recolzat per un estudi analític. Varen treure una mostra, està localitzada en aquesta zona, és una micromostra que després al laboratori analitzen i podrem fer un estudi del tall estratigràfic de les capes que estan disposades damunt la fusta. Així podem observar en aquesta mostra que tenim una primera capa de preparació i una policromia blavosa. Això, pensam, les restauradores del taller i a més després de l'observació també directa, que aquests taulons estaven reaprofitats. El que sí recolzava el que és la policromia seva actual és aquesta capa de preparació. Després a sobre tenim una capa de policromia que fa de base i després una altra capa de policromia que és la que podem observar. Després, juntament amb els resultats tant de l'examen visual com de l'examen analític, llavors sí que ja podem determinar com són aquests estrats que formen l'obra. Així tenim el suport de fusta, primer nivell, després apareix com uns retalls de tela o d'estopa en determinades zones. Aquí la tela és per cobrir els nusos de la fusta i l'estopa per les zones de les juntes dels diferents taulons, i les dues tècniques són per minvar els efectes de dilatació i contracció de la fusta. I així no repercutia a les capes superiors de preparació i policromia, i era per evitar aquells craquelats, aquelles pèrdues que podia tenir. Bé, després tenim el que era la policromia blavosa, que ara els ensenyaré en aquesta altra fotografia, que pensam que per això són taulons reaprofitats. A sobre d'aquesta policromia sí que ja apareix el que és la preparació i la capa policroma, que és la que podem percebre ara. Bé, a sobre d'aquestes capes sí que ja tenim el que és el vernís original, una capa de brutícia adherida, una capa de vernís posterior, bé, unes gotes de cera, també d'antigues il·luminacions, les capes de fums i brutícia. També el que podem percebre, també visualment, és que aquesta obra ha tingut nombroses pèrdues també i ha tingut restauracions al llarg de la seva història. I aquí trobam en aquests detalls, hi ha massilles
que eren per anivellar aquestes faltes de policromia i de preparació. En aquest cas era una massilla que estava feta a base de cera i després repintades, com podem observar en aquesta imatge. Bé, també hem trobat inscripcions a la part del revers. Aquí trobam uns grafits, en aquest cas de la fotografia de l'esquerra, en forma d'estrella, i en aquesta de la part de la dreta hi ha una data, que és 1932, de la que després podrem parlar. Aquí a la part inferior també d'una de les taules hi ha un dibuixet que representa un sant, crec, i també va aparèixer un altre paper que també es va trobar darrere un llistó d'intervenció posterior i bé, també duia una inscripció que posava la llave detrás del cuadro de la Santíssima Trinidad, así estarà sempre. Bueno, són aquestes curiositats que surten. Bé, seguim a les causes d'alteració, que poden ser, com deia abans, de caire antropològic, causades per la mà de l'home, biològiques o ambientals, i les patologies que produeix a l'obra. Les causes antropològiques, bàsicament, han estat dues. Són degut als canvis d'ubicació que ha tingut aquesta obra i que ha provocat un deterior notable. I també llavors les intervencions o restauracions que s'ha vist sotmesa. Aquests canvis de funció, d'ubicació, són bàsicament una sèrie de dates que m'ha passat la Mercè. Primer va ser quan va presidir la capella de la Santíssima Trinitat. En aquell moment suposam que tenia una conservació estable, presentava un manteniment. Després, l'any 1726, quan van col·locar el retaule barroc, el moment barroc, se va inutilitzar aquesta capella de la Santíssima Trinitat, per tant, l'obra va patir un abandó, una conservació deficient i no hi havia, suposam, un manteniment. En 1904, quan va haver la intervenció d'en Gaudí, es va traslladar a la capella de Tots els Sants, allà ja estava penjada, va patir un trasllat, això sí, i una manipulació, però les condicions ens imaginem que eren estables. Després va passar una data que tampoc no coneixem, a una sala contigua a la capella de la Santíssima Trinitat, allà estava emmagatzemada i tampoc no tenia ni manteniment, va patir un altre trasllat i suposam que en aquell moment és quan es va fer aquest grafit que posa 1932. Després ja va passar, se va penjar la botiga de la Seu, no sabem molt bé en quina data, suposam que són els anys 90, també va patir un altre trasllat, per tant, i allà sí que ha tingut molt de canvis dràstics d'humitat i temperatura, sobretot en el darrer temps, on ha passat tanta gent, hi ha hagut instal·lacions d'aires acondicionats i calefaccions. I el 2012, ja ara, que ja passa al sotàpsid del conjunt de la capella de la Santíssima Trinitat, aquí ha patit una restauració, un altre trasllat, manipulacions per tant, però ara està ja en condicions estables. Bé, després seguit de les causes antropològiques, al llarg de la seva història, naturalment ha tingut intervencions. Sense documentar, suposam que està la de 1904, quan se va col·locar a la sala la capella de Tots els Sants, i l'any que es va traslladar a la botiga, que potser també va tenir una altra restauració o intervenció. I després la documentada, que és la nostra, a l'any 2010. Bé, això són els efectes que han tingut aquests trasllats o manipulacions. Poden ser trencaments de suport, aixecaments i pèrdues de capes pictòriques, llavors també hi ha gotes de cera, d'antigues il·luminacions i repintades, que estan aplicades també de forma tosca, perquè no s'ajusten a lo que és la llacuna, sinó que pinten per damunt l'original i sense cap criteri actual de conservació i restauració. En aquests canvis d'ubicació, també dels anys 90 i ara el darrer trasllat, el 2010, se va serrar aquests travessers antics per dificultat de trasllat degut a les mides de l'obra i se van afegir nous elements de subjecció.
També tenim forats per inserció d'elements metàl·lics actuals, aquí veiem un dels perns, que degueren emprar per ajustar, per fixar aquests travessers posteriors. Bé, seguim després de les causes biològiques i ambientals. Les causes biològiques que poden ser el corp comú, amb la conseqüent pèrdua de matèria, els forats de sortida dels insectes xilòfats. Llavors, per l'humitat ambiental, que poden tenir la pèrdua de les propietats d'adherència dels aglutinants de la preparació. Això provoca les pèrdues també de capa pictòrica. I que quedi al descobert els metalls, que són en aquest cas els claus, i que també s'oxidin. Aquí hi ha una oxidació d'un dels caps dels claus. També degut a l'oxigen de l'aire provoca l'oxidació d'aquests vernissos. No sé si es pot percebre, però bé, aquí hi ha uns degotissos d'un vernís que ja han canviat de color i estan ara amb una coloració groguenca o marronenca, que desvirtua els seus tons. Això és un altre d'aquests mapes on queda reflexat tots els aixecaments que presentava l'obra. Com poden observar, ocupen una superfície de la totalitat de l'obra bastant important. També degut a la pols ambiental se van depositant tant els travessers posteriors com a la part superior, la part de la polsera, aquestes acumulacions de brutícia, que és un material molt higroscòpic que atreu la humitat i produeix més deteriors. Bé, arribam al procés ja de conservació i restauració en totes aquestes fases que ara anirem explicant. No sé si veig molt a tope, mai bé. Bé, començam amb la fixació de les capes. Aquesta es va produir en dues tongades. La primera quan vàrem haver de baixar l'obra, i ja els he comentat, i després ja al taller vàrem haver de retirar aquest paper que havíem aferrat a base d'humitatjar amb aigua bastant calenta. I és un procés un poc lent. I després hi ha una fixació un poc més puntual, ja aplicant aquesta cola orgànica o per injecció, i després aplicant pressió perquè les capes tornin una altra vegada al seu lloc original. La neteja mecànica també es va produir en dues tongades, una abans de baixar l'obra, es va fer a base de pelatines i amb aspiració, i una altra al taller ja d'una forma més acurada, ja retirau la pols dels racons, de l'unió dels diferents taulons, de les juntes. Varen seguir amb el tractament de metalls, a l'extracció dels elements innecessaris, de claus que ja no tenien cap funció o que havien de substituir. Llavors varen retirar el rovell d'aquests caps de claus que ja perdien la matèria i van aplicar un inhibidor de l'òxid. Seguim amb el procés de desinsectació i consolidació del suport ligni. Això per la part de la fusta vista s'apliquen desinsectants tant per eliminar, en aquest cas estava mort, però per eliminar o prevenir de futurs atacs d'insectes xilòfats, i la consolidació del suport ligni perquè hi ha zones que té ja un aspecte un poc sorós i perquè torni a recuperar aquesta solidesa la fusta. Arribam a la consolidació estructural, que ja vàrem, en un principi també en aquesta primera fase, vàrem retirar aquests travessers que són més recents i hem reforçat ja al taller el que són els travessers originals. I clar, teníem ara el que és l'obra separada en tres parts. Ara l'havien de tornar a cosir, havien d'idear un sistema per cosir-la. I a més que fos reversible també, perquè havia de sortir del taller i s'havia de dur aquí a la seu i tornar a cosir ja in situ. Vàrem fabricar aquests travessers mòbils de fusta de pinor curada
que estan subjectes amb aquestes gafes de fusta. Això són els travessers mòbils, que cosien les parts de dos en dos i després que estaven subjectes amb aquestes gafes, també de fusta de pinor, que estaven clavades directament damunt dels llistons, els llistons originals, amb pèls d'acer inoxidable. Això és una imatge de la cartografia per situar exactament on estaven ubicades aquestes gafes i aquests pèls i els travessers que anaven cosint les parts de dues en dues. Això són detalls també de consolidació que s'anaven fent amb acetat de polivinil i subjectant-les amb serjants. En alguns casos vàrem introduir estopa per donar més cos a les juntes. Seguim a la reintegració volumètrica. Aquí en aquestes imatges veiem ja els caps dels claus que estan tractats i després a sobre per tapar aquestes zones vàrem aplicar una resina epoxídica. Després ja damunt d'aquesta ja aniria les fases d'estucat i reintegració pictòrica. En aquestes altres imatges veiem ja que el que és la reintegració volumètrica, la reintegració dels volums, se fa en fustes de diferents densitats. Si no ha de suportar res, se fan en fustes planes, com la fusta de xoc, que és en aquest cas en aquest travesser, simplement perquè no s'introdueixi pols ambiental. I en aquest altre cas, que ja són cantons, o són ja voreres, ja s'aplica una fusta un poc més densa i segellada en resina epoxídica. Bé, arribam a la fase de neteja química, que hi veiem tres fases de la mateixa zona i es van retirant aquestes capes de brutícia adherida o vernissos oxidats i repintades i per això s'empren diferents productes, mescles i concentracions, segons el que vulguem retirar. Són dos detalls, dues zones concretes. Aquí es veu perfectament quan es retira aquest vernís que està oxidat, que canvia totalment la coloració de lo que és la policromia original. I aquí el mateix amb aquesta mitja neteja. I aquí un moment de la retirada d'aquestes capes. Se fa amb un hisop impregnat de la solució que haguem determinat emprar segons la retirada de la capa que sigui i se va arrossegant i eliminant el que és aquesta capa. Això ja és la pintura neta i arribant ja a les darreres fases, que són les fases d'estucat. Això és el moment de l'estucat, és aquesta aplicació de massilla que està feta en sulfat càlcic i colanina orgànica i se va aplicant en aquestes faltes i ajustant-les perfectament a lo que és la llacuna. Això és la imatge una vegada estucada, amb totes les seves llacunes ja anivellades. I arribam a la reintegració pictòrica. Aquí en aquesta imatge de l'esquerra es veu encara les zones estucades i començades a reintegrar amb aquesta base de color i després ja a sobre amb una tècnica diferenciada que sol ser a base de ratlles o punts se va ajustant el color i donant aquesta imatge ja acabada. D'en fora no es percep, però si un s'acosta sí que s'ha de notar la diferència entre el que ha fet un restaurador de lo que és l'obra original. Això és una imatge de quan s'estava aplicant aquest color. I aquest és un exemple d'una fotografia feta en llum ultraviolada. Això se sol fer al final també de la reintegració pictòrica i és per localitzar exactament allà on nosaltres hem intervengut, on hem col·locat la pintura i així queda ja més localitzada la nostra intervenció. És com va quedar ja la imatge una vegada acabada la intervenció. Bé, i arribam a l'agost de 2012, que és quan fem el trasllat i el muntatge al seu lloc definitiu,
es va triar l'àmbit del sotaabsis del conjunt de la capella de la Santíssima Trinitat, a l'escala d'accés que arriba a la capella, i per sostenir el que és l'obra, perquè està a una certa altura, varen decidir col·locar una billa de fusta de pi nord que estava sostinguda amb aquestes 4 llafes. Aquestes 4 llafes, les 2/3 parts, estan inserides al mur i aguanten perfectament el pes després de l'obra. Es va muntar aquesta bastida a l'alçada de la billa i després, a poc es van anar pujant les parts que estava formada aquesta obra, que havien quedat separats en 3 parts. Una vegada col·locades les 3 parts damunt el que és la bastida, es va cosir per darrere, es van col·locar els travessers mòbils que nosaltres havíem fet de fusta de pi nord vell, i ja una vegada col·locada damunt la bastida es va dipositar damunt la billa. A la part superior es va idear també aquestes altres llafes, aquesta part que es fixa també està inserida al mur 2/3 parts, i després aquesta altra llafa mòbil, ajustada amb aquest per, se podia ajustar a l'amplada de l'obra, i així quedava subjecte tant per la part inferior com per la part superior. Aquí és el moment de quan s'estava col·locant la polsera. Se va subjectar amb aquestes platines d'acer inoxidable i després, perquè no s'avés tant, perquè sí que de l'escala se pot observar, es va cobrir amb uns retalls de tela de lli que s'anaven tenyint fins a adquirir el color del to de la fusta del voltant. També la part superior, degut a aquestes llafes que sostenien l'obra, també va quedar separada un poc la polsera, uns quants centímetres. També es va haver de posar aquest perfil de fusta, també de pi nord. Això és l'aspecte de l'obra, ja penjada al seu lloc, definitiu. Bé, i arribem al darrer punt, que són les pautes de conservació. Bé, la il·luminació que té ara, no sé, es va fer d'una forma molt sutil, també, perquè també l'espai tampoc no permetia fer molt invents ni moltes filigranes. Simplement se va col·locar aquests 4 focus que sí que se podien dirigir de forma individual i se va baixar bastant la intensitat, però sí que ens donava molts problemes de reflexes. I després se va acompanyar aquests focus amb uns altres que anaven dirigits cap al sostre i llavors que la llum així ja de forma més difusa damunt l'obra. Bé, després hi ha 4 pautes de manteniment, que són s'ha d'evitar les oscil·lacions dràstiques d'humitat i temperatura, així com tenien a la botiga, que era nefast, instal·lacions elèctriques inadequades, s'ha de retirar l'acumulació de brutícia de pols, perquè sí que és molt higroscòpica i s'ha d'anar retirant de tant en tant, i evitar les neteges poc adients. Bé, i la meva part ja està finalitzada. Doncs continuarem la part d'estudi històrico-artístic i una mica a partir de les informacions que ha donat l'Antònia, que com hem pogut comprovar, la imatge de tot el conjunt de la taula ha variat molt des del procés inicial, quan se fan els estudis preliminars i se decideix el procés d'intervenció, fins als resultats que hem vist a continuació. Bé, hi ha una cosa sobre la qual vull cridar l'atenció, que és precisament aquestes mides. Aquestes mides són prou espectaculars, 3,20 per 3,30 aproximadament, bé, més o menys. He vist que has baixat queda rebaixat una mica, bé, però estem parlant de 3 metres de taula i això convé destacar-ho precisament com un fet singular sobre el que ja parlarem. La imatge és exactament la que utilitzam és la de la restauració final per analitzar-la. Jo abans de res, si m'ho permeten, vull recordar el pare Llompart.
perquè crec que tothom sap que el pare Llompart ara no està en les millors condicions de salut, però crec que el pare Llompart és una persona que, entre altres coses, els estudis d'història de l'art d'aquí de la illa de Mallorca, i crec que en general, sobretot en determinats aspectes, li deu moltíssim, però en aquest cas en particular em semblaria molt poc ètic no referir-me a ell, perquè de fet l'única persona que ha esmentat aquesta taula a la història de l'art de Mallorca ha estat precisament el pare Llompart. Vull dir que és una obra que està sense estudiar, és una obra sobre la que mai s'havia dit res, una obra que no té cap tipus de documentació, i el pare Llompart és l'únic que en un moment donat, en una edició que se va fer sobre la Seu de Mallorca, publicat per l'editorial Olanyeta, ell referia exactament a la possibilitat que se tractés d'una pintura d'Expot i la vinculava a la Guerra de les Germanies, i per tant és aquesta l'orientació que nosaltres hem utilitzat i en part confirmat, encara que sigui a través de fonts indirectes, ens situaria, com he dit abans, en el primer quart del segle XVI. En qualsevol cas, dit això, el que nosaltres estem veient és una representació pictòrica de la Santíssima Trinitat, però d'una manera, diguéssim, estranya, en tant en quant és un model antropomorf, les tres persones estan en una composició horitzontal i, a més, com podem veure, tenen exactament la mateixa figuració. L'únic que les distingeix fonamentalment són els atributs. Déu Pare està en posició frontal, per tant, una posició majestàtica, mentre que el Déu Fill i el Déu Esperit Sant estan situats en una disposició lateral respecte al Pare. Tots ells, cadascun amb els seus atributs, dotats d'una aureola, el Pare amb la representació del globus del món, Jesucrist, en aquest cas representat amb la creu, i l'Esperit Sant amb el colom que el distingeix iconogràficament. Hi ha un aspecte que vull esmentar i és precisament el fet que totes tres figures estan enllaçades per un mantell del mateix color, del verd, i l'enrevolta un núvol, per tant, símbol de la representació del cel, amb uns capells d'àngels a la part inferior i a la part superior, a la polsera, una inscripció que diu "I tres unus sunt". És interessant destacar que el model iconogràfic no deixa de ser, insisteixo, una excepcionalitat, com veurem. No vol dir que sigui l'únic, però en definitiva no és una representació del més habitual. Convé també destacar, que em sembla prou interessant, que tinguem present que es tracta d'una pintura formalment com a molt dibuixada, molt gràfica, molt bàsica en simplicitat estilística, me refereixo, amb aquest fons mínimament com a daurat, i per tant representació de tot el que és el món de la transcendència, que és la manera d'intentar representar el misteri trinitari. Avançam en aquest sentit, només destacant especialment aquests aspectes. El fet que la polsera hi dugui una inscripció és un aspecte que està molt vinculat a la tradició de l'exvot. L'exvot vull significar que és bàsicament l'oferiment a Déu o a l'advocació a la qual un s'ha dirigit, d'agraïment per una gràcia concedida, i el vot és precisament això, la materialització d'una ofrena, en aquest cas una representació pel culte. D'una manera bàsica ens interessa destacar que dins de la simplicitat del que podria ser una pintura d'icona, la restauració ens ha mostrat
un tractament d'un cert modelat, una preocupació per el tractament de les ombres, un cert sentit volumètric dins el perfil bàsic amb el que es retalla la imatge en aquests fons monocrom i, en definitiva, un cert coneixement estilístic que va més enllà del que podria ser una pintura, diríem, simple o com a molt primària, o inclús, podríem dir, una pintura sense gaires destreses des del punt de vista estilístic. Insisteixo en aquesta frontolateralitat amb la que s'ubiquen els tres personatges en la mateixa línia de l'horitzó i amb els atributs que li corresponen, sempre amb aquest concepte unitari del mantell i de l'aureola de núvols que els enrevolta. En definitiva, és cert que les imatges ens demostren un cert, no diria pintura com a naïf, però, en fi, ni primitiva, però sí com a mínim bastant bàsica. Repassat mínimament la presentació formal, ens interessa, encara que sigui d'una manera molt ràpida, intentar aclarir quins podrien ser els fons dels repertoris iconogràfics, i en faig una selecció d'aquells que se produeixen a Occident entre els segles VI i segle XVI. El segle VI perquè és quan nosaltres comencem a tenir un testimoni figuratiu d'aquest tipus de representacions a Occident, i el segle XVI perquè se tracta justament del límit cronològic que hem posat a la taula en qüestió. La prefiguració iconogràfica de la Trinitat està precisament en l'Antic Testament, en el Gènesi i en l'aparició de Mambré. D'aquesta referència no en faré esment perquè justament dilluns proppassat el professor López Sáez em va fer una explicació molt acurada a partir de l'icona d'Andrei Rublev i, en conseqüència, només me referiria en aquest aspecte del que podria ser, a partir de la imatge de l'aparició dels tres àngels a Abraham sota l'usina de Mambré, o l'usina de Mambré, de la prefiguració, insisteixo, de la idea de la Trinitat. Des del punt de vista, insisteixo, de les fonts de la història de l'art en termes iconogràfics, és el Nou Testament quan parla de la darrera recomanació de Jesucrist ressuscitat en els seus deixebles, el qual els envia a predicar i d'alguna manera a convertir a tots els homes en nom de Déu Pare, Déu Fill i Déu Esperit Sant. Les referències són les que aquí hi poso, les més, diguéssim, directes, que nosaltres sempre solem utilitzar per confrontar iconogràficament els temes, i que són des de Mateu a Marc, la primera i segona carta de Corintis o la de Pere. Recordo que la conformació conceptual de la Trinitat està ja a Tertulià, al voltant d'aquests anys. La fixació doctrinal se fa en el Concili de Nicea en el 325 i en el calendari litúrgic romà se configura com a festa oficial del misteri trinitari en el 1331. Totes aquestes són dades que a nosaltres ens serveixen per veure el moment en què comença a anar avançant el tipus temàtic dins de la història de l'art. La Santíssima Trinitat, insisteixo, en els repertoris iconogràfics d'Occident, a diferència del que es parlava el dia anterior, dilluns, que parlàvem d'Orient, el que tenim són bàsicament dos models, el model geomètric o pictogràfic i el model antropomorf. El geomètric o pictogràfic és aquell que se serveix d'imatges com molt esquemàtiques, triangles, cercles, a vegades també trilobulats, lletres, per exemple, l'alfa i l'omega, o la delta, o la ípsilon, o números, per exemple. Hi ha tota una tradició de caràcter jeroglífic, numèric, al voltant de la Trinitat, o criptogrames. En qualsevol cas, és el model antropomorf el que més s'adapta a l'estudi que nosaltres fem per intentar situar i valorar la taula de la Trinitat d'aquí de la Seu de Mallorca.
hem de dir que el model antropomorf és el que s'imposa dins de la tradició de la pintura, pot ser una trinitat humanitzada amb un esquema horitzontal, que és el que nosaltres hem vist fa un moment, la trinitat tricèfala, que ara veurem i que va estar prohibida el 1628 d'una manera taxativa per el papa Urbà VIII, la cadira de gràcia, que és un esquema, ara el veurem, en vertical, que va ser sancionat per la butlla pontifícia de Benet XIV l'any 1752, la Compassio Patris, que és una variant de la cadira de gràcia, la Trinitat entronitzada, que també veurem, i després les variacions i convivències que se fan d'aquests tipus bàsics, sobretot des de la cadira de gràcia, la Trinitat entronitzada, amb altres tipus temàtics, com és el cas, doncs, jo hi poso alguns d'ells, l'Assumpció, la Coronació de Maria, les apoteosis o adoracions dels sants. La fórmula bizantina només la recordo, la veiérem el dia anterior, la d'Andrei Rublev, que és, òbviament, la que nosaltres hem d'utilitzar com a referència per al cas que ens ocupa, perquè també se tracta d'una representació, en aquest cas és una icona amb tot el simbolisme i tot el plantejament de contemplació de la fe. Me va agradar molt aquesta expressió que va utilitzar el professor López Sáez per intentar explicar tota la riquesa que engendra i que genera i que conté una icona. Doncs bé, en aquest cas també és una disposició de 3 persones exactament de la mateixa edat, de la mateixa configuració, el que passa que a diferència d'aquest està alineat horitzontalment, no crea la mateixa concepció d'espai, que és un espai aquí invertit, propi de l'icona oriental, i que, insisteixo, només utilitzam com a referència. Posats a les fórmules occidentals, vull recordar que la trinitat humanitzada amb l'esquema horitzontal té alhora diversos models. 3 persones semblants, és el cas nostre, però també hi poden haver-hi pare i fill semblants i Esperit Sant en forma de colom, o 3 persones diferents, i en aquest cas, és a dir, d'edats diferents, de condicions diferents, formalment, iconogràficament revestides, i l'Esperit Sant, en aquest cas, tant pot assumir la configuració zoomòrfica en forma de colom o bé de persona. El model trinitari de 3 persones semblants, que és el nostre, quant a antecedents, en podríem establir altres més, però possiblement dels més coneguts és el Missal, la miniatura, una de les miniatures que se contenen al Missal dels Agustins, que se conserva a la Biblioteca de Toulouse, Biblioteca Pública de Toulouse, procedent del segle XIV, la miniatura de les riques hores del duc de Berry a Chantilly del 1413-16, o, per posar un cas espanyol que se situaria un segle abans de la nostra, és el mausoleu del canceller de Navarra, Francesc de Villaspesa, a la catedral de Toledo, que és una obra que, morta a 1427, s'ha dat aproximadament a 1430. Evidentment, hi ha antecedents, en aquest cas ens situaríem en el món ja del paleocristianisme, en aquest cas dins el territori bizantí, per tant dins el món oriental, seria l'hospitalitat d'Abraham de Bellnou, el tema de Mambré, sota l'alzinar de Mambré, és un mosaic que està a Sant Vital de Ravenna, i que forma part d'aquesta tradició de connexió entre Orient i Occident, tot i la procedència oriental. Evidentment no és el moment d'analitzar aquesta qüestió, però en tot cas sí per explicar que la taula que tenim aquí és un cas singular, però no és pas un cas absolutament únic. Ens podem aproximar molt més amb el temps i, per exemple, recordar, no se tracta d'una pintura, però sí d'un retaule, per tant estem parlant d'escultura, i és el retaule major de la Cartoixa de Miraflores a Burgos, en la que intervé Gil de Siloé com a escultor i Diego de la Cruz com a pintor. Si ens aproximam una mica més, veurem que la part central de la taula està precisament representat
Crist crucificat en el centre, Déu Pare amb la tiara pontifícia i aquí l'Esperit Sant i el pelican que se troba just a damunt de Jesucrist crucificat. Ho dic perquè és una representació prou interessant per entendre que el model antropomorf de les tres persones humanitzades no era, ja dic, un cas absolutament únic, però insisteixo en que la forma horitzontal i amb les tres persones exactament idèntiques i enllaçades sí que és un cas un tant, com a mínim, particular, perquè respecte al que hem vist fins ara, llevat de lo de Sant Vital de Ravenna, no trobaríem res exactament igual, o per exemple, hi ha el model bizantí del que hem vist abans. Posterior al nostre, a 1590, he fet una selecció ràpida, òbviament, vull recordar el santuari del Sacromonte de Gifan al Piamonte. És un tema interessantíssim perquè és un tema de devoció popular extraordinari que se situa en el nord d'Itàlia i està molt vinculat a la tradició sobretot llombarda. En l'oratori de la Trinitat, en el frontal de l'altar major, aproximadament en el 1590, tornem a trobar una representació humanitzada de la Trinitat, en aquest cas en disposició horitzontal. Els personatges se reprodueixen amb una figuració exactament idèntica i, en tot cas, el plantejament iconogràfic beneint amb el calze, la boia del món, és dir, té una sèrie d'aspectes que des del punt de vista dels atributs iconogràfics esdevenen una variant respecte a l'anterior. Voldria, ja he parlat, que hi ha altres models humanitzats. Una és la Trinitat Trifacial, que ja he dit que va ser condemnada públicament des del punt de vista d'una decisió papal. En tot cas, va ser una manera de representar la Trinitat durant, sobretot, segle XIV o segle XV, i vull recordar que aquí a Mallorca, en un llibre cantoral que se conserva en l'arxiu del monestir de Santa Elisabet, en l'obertura de l'ofici dedicat precisament a la Santíssima Trinitat, la lletra capital miniada disposa aquesta Trinitat trifacial. Ho dic perquè se vegi, insisteixo, que Mallorca no era aliena a tota aquesta tradició. De fet, fins a estar proscrita aquesta forma de representació, ha mantingut una tradició i simplement, per posar també un exemple, aquesta Trinitat que se troba a Hartford, procedent de Perú, de 1750, doncs ens mostra aquesta iconografia trifacial. Però hem vist que hi havia altres molts models. Un és la Trinitat, per exemple, entronitzada o millor dit, en aquest cas, de la cadira de gràcia, perquè el fill està dins el pare o assegut damunt del pare i llavors amb una disposició totalment vertical, just la contrària de l'horitzontal, i l'Esperit Sant se situa a la part superior. Això és de finals del segle XII i de l'església de Santa Maria de la Calzada a La Rioja. La veiem amb més detall. Podem posar altres casos de trinitats amb aquesta configuració vertical de la cadira de gràcia, o per exemple la Compassió Patris, que és quan ja el Crist, formant part d'un grup de la Passió, se situa d'alguna manera com a desenvolupament del model anterior. Des del segle XV, la més coneguda possiblement, que serà una fita per pràcticament la tradició artística de la pintura europea a partir del segle XVI, sens dubte la de Durero, que té a més moltes variants a partir sobretot del gravat. Vaig tancant una mica el procés d'explicació i el que ens queda, perquè ho he insistit, el problema de partida és la manca de notícies respecte a aquesta obra, documentalment no consta enlloc, ni hi ha hagut una preocupació historiogràfica per al tema, i aleshores una mica dades per contextualitzar l'obra des del punt de vista històrico-artístic. Només vull recordar
que entre 1521 i 1623 se produeix la Guerra de les Germanies a Mallorca, és una de les confrontacions més, diguéssim, violentes i amb més, diguéssim, pèrdues de vides humanes que s'han produït mai a la història de Mallorca, i he de recordar que la Seu va ser un lloc d'asil de molts de germanats i justament és aquests espais de la capçalera de la Seu els que, molt particularment els que se situen a la part de darrere de la Capella de la Trinitat i en els annexes de la Capella de la Trinitat, on se documenten bandejats que varen ser asilats durant la Guerra de les Germanies. Vull recordar l'existència d'una pintura religiosa d'exvots, és una pintura de devoció, és una pintura, com he dit abans, per l'obtenció d'una gràcia, i és una pintura que a Mallorca se comencen a conservar, diguéssim, materialment exvots a partir del segle XVII. Per tant, la taula del segle XVI de la que ens ocupem aquí seria el primer testimoni d'una pintura d'exvots a Mallorca materialment conservada, perquè referències escrites i documentades des del segle XIV sí que existeixen. Vull situar també la contextualització històrico-artística de la pintura en el llindar del segle XVI, l'època que se correspon a aquesta obra, que és una pintura de tradició hispano-flamenca. I vull recordar que en aquestes dates on situam l'obra en qüestió, és a dir, quan parlem de la taula de la Trinitat, què és el que estava passant a la Seu de Mallorca? A la Seu de Mallorca, bàsicament, s'estava acabant el portal de l'Almoina, des de l'any 1490 havia caigut un arc de la nau central sobre el cadirat del cor i havia destruït part d'ell, per tant se produeix la reparació del cor i se decideix tancar-lo de bell nou, però d'una manera també radicalment nova, també introduint tota una sèrie de modificacions i d'incorporacions de noves cadires i ampliant el cor. 1511 Bartomeu Pol fa relleus de cadires, Antoine Dubois i Filló són dos francesos que venen a Mallorca i introdueixen de fet el Renaixement a partir de la seva presència en el cor de la catedral. Joan de Sales ho continuarà, escultor aragonès, i és de bell nou a l'homenatge també en el pare Llompart, Philippe Filló. Recentment ell ha documentat que l'armari de les relíquies que se troba justament a Devora, s'ha instal·lat actualment a la taula de la Trinitat, és l'autor de l'armari de les relíquies. És important destacar aquest armari de les relíquies perquè té molt a veure amb aquest context. Només a grans trets, aquesta és la imatge, això és el que s'estava fent aquí a Mallorca en aquest moment. Per exemple, una taula de la Santíssima Trinitat, avui a una col·lecció particular, o Pere Tarrens treballava, en aquest cas, un altre tipus d'iconografia. Miquel Frau, és una època de transició estilística entre el Renaixement, entre la pintura del gòtic i la pintura del Renaixement a partir d'aquesta tradició hispano-flamenca. La taula de l'Almoina d'aquí, això ens donaria sobretot per contextualitzar el moment històrico-artístic i sobretot per destacar un aspecte que jo el que voldria arribar, com a mínim, encara que sigui a manera de flash, que això és una icona, però no és una icona vulgar, és una icona d'una certa categoria estilística que possiblement sigui obra d'algun taller conegut i de fet tot el plantejament de preparacions i de dades que la restauració aporta ens indica que és una tradició que va més enllà del que voldria ser una pintura devocional feta d'una manera rudimentària i simplement com a compliment d'un vot. La presència d'aquest armari de les relíquies. L'exvot té a veure amb els temes de les relíquies. La seva presència en aquest espai i dedicat a la Trinitat
Trinitat, el fet de la pròpia conformació de la dedicació iconogràfica és una capella de la Santíssima Trinitat poc reivindicada de les relíquies. O bé, per exemple, el fet de recepció de la taula de la Trinitat del Pare Rafí coronant i la Mare de Déu a la clau de volta de les mans de les però només vull destacar que quan parlem de recepció a la taula de la Trinitat vol dir que si estava en 1523 a la capella de la Santíssima Trinitat, evidentment és que hi havia una devoció a la Santíssima Trinitat. Aquestes mides que ha destacat ella de més de 3 metres de la taula de la Trinitat, pensin que els exvots, els més grans que se conserven a Mallorca, són màxim d'1 metre i són apaisats. Per què aquest de 3 metres? Perquè se pogués visualitzar des de la seva posició a la capella de la Santíssima Trinitat, tenint en compte que no tenia obstacles visuals en aquell moment. Evidentment, quan a partir de 1726 se fa la reforma barroca, aquesta obra queda totalment oculta i a partir d'aquí la capella passa a Tots els Sants, que és la capella on està la que dona entrada a la sagristia de Vermells, on està l'arc del cor, i després ja passa a una dependència anexa de la capella de la Santíssima Trinitat, etc., fins a la posició actual. Aquesta és la capella de la Santíssima Trinitat, aquí la veiem, aquí veiem la disposició de tot el presbiteri i, òbviament, la situació ens mostra exactament aquesta mena de llotja privilegiada des d'on es podia veure la capella de la Trinitat, la taula de la Trinitat. Fotografies cada dia més conegudes, però que ens mostren la reforma barroca de la Seu i, per tant, la inutilització absoluta, tant cultural com a simplement visual de la capella de la Trinitat. Encara més quan hi afegim els aspectes d'ornamentació, però en canvi aquestes fotografies són esplèndides per veure com Sagristà va documentant fotogràficament l'eliminació de tots els impediments que havien de permetre la reforma litúrgica empresa per el bisbe Campins, l'execució de Gaudí, la direcció del mateix, i ens mostra exactament com se va trobar aquesta obra. El canonge Roger ens avisa que era tan gran la tela, ell pensa que és una tela fins i tot, diu que s'ha decidit que s'adugui a la capella de Tots els Sants, o també provisionalment diu s'adurà l'arc del cor. És una dada que tenim. Després, a partir de 1915, Antoni Maria Alcover, amb un estudi que fa sobre precisament l'estat de la catedral una vegada acabada la restauració litúrgica, ja no esmenta la presència de la taula de la Trinitat en aquesta capella de Tots els Sants. La disposició actual, les dades de l'empresa restauradora, taller de restauració del bisbat, tots els tècnics i personal que hi ha participat, i simplement acabar amb un apartat de conclusions que són gairebé com a reflexions. És excepcional iconogràficament i tipològicament en el context no només de la pintura de Mallorca, sinó de la pintura europea occidental. És a dir, jo possiblement he deixat de trobar, de localitzar, però els dic que he dedicat molt de temps a cercar altres models iconogràfics conservats. Un exvot de principis del segle XVI, d'aquestes dimensions, amb aquest tractament iconogràfic, francament, jo no he localitzat d'altre. Que sigui una possible pintura d'exvot és una hipòtesi, i això derivaria de la funcionalitat de que sigui una obra per contemplar-la, per tenir experiència de fer, com se deia l'altre dia. I això vol dir que realment la capella de la Santíssima Trinitat va estar funcionant molt de temps com a tal capella de la Santíssima Trinitat. El concepte trinitari no sembla que fos només una justificació des del punt de vista de la construcció original de la capella i de la seva vinculació a la fundació real de la Casa de Mallorca.
Les dimensions monumentals crec que estan totalment vinculades a la visibilitat de la capella de la Santíssima Trinitat des del si interior de la capella, de la seu. Finalment, dos aspectes que em semblen interessants. Una, que la presència d'aquesta taula a la capella indica efectivament que hi va haver-hi uns usos cultuals de la capella de la Santíssima Trinitat. També ens demostra quines eren les maneres artístiques pels historiadors de l'art en debat en el decurs del primer terç del segle XVI, perquè és una obra que no és clarament medieval, tampoc és plenament renaixentista i ens expressa clarament a través de l'exvot diguéssim, el trànsit d'aquest moment d'oscil·lacions artístiques. I jo crec que hi ha un darrer aspecte a considerar, que en tot cas aquest és un tema ja, podríem dir que és l'Església, en aquest cas la Seu de Mallorca, la que d'alguna manera ha de considerar aquesta possible conclusió, que és la conservació del patrimoni, com així ho ve fent, com a recurs dels usos religiosos. Efectivament, si aquesta imatge presidia aquesta capella és perquè l'església catedral, en un moment en què tenia el cor en el centre de l'església i les capelles funcionant al voltant d'ella i la devoció popular i la litúrgia articulant-se d'una altra manera, el paper celebratiu que tenia la capella real i la capella de la Trinitat durant com a mínim fins al segle XVII va mantenir uns plantejaments religiosos que en tot cas la idea de la Trinitat vinculada a aquesta capella icònicament no deixa de ser un potencial a considerar a partir, en aquest cas, d'una conservació del patrimoni religiós que ens ha permès, com a mínim, l'oportunitat d'aproximar-nos a aquesta taula. Res més i moltes gràcies.